Les coses que avui en dia ens trobem com a més dificultat amb la integració de l'educació sexual integral és que estem en un món digitalitzat i que els nens i les nenes tenen accés constantment a través de les pantalles a un món adultitzat i a un món hipersexualitzat. La mitjana de consum de pornografia en aquest país està al voltant dels 9 anys. Això ho trobo superfort. Sí, ho sabem, ho sabem. Si nosaltres no oferim un acompanyament o una formació amb educació sexual integral prèvia, la primera imatge, la primera informació que els hi arribarà serà totalment desendreçada. Sí, doncs, això vol dir parlar de porno abans dels 9 anys? No. El que vol dir és parlar de consentiment, de plaer, de desig, de bon tracte, diferenciar el bon tracte del mal tracte, ser coherents amb el que oferim, respectar els seus cossos, parlar de zones íntimes, parlar de zones públiques, és a dir, donar tota una formació de base entorn a la sexualitat integral o a la sexoafectivitat que faci que quan comencin a entrar aquelles imatges no caigui sobre tabula rasa.